La piscina municipal coberta de l'Hospitalet de l'Infant acull sessions de fisioteràpia aquàtica destinades a afectats de fibromialgia. Durant aquest curs es faran cada dilluns a les 12 del migdia a les instal·lacions municipals. Aquesta activitat s'ofereix de forma complementària a les plantejades des del mes de gener amb l'objectiu d'ajudar a que els afectats recuperin la mobilitat i que tenen llocs els divendres al centre de fisioteràpia Gemma Àries. Per controlar tot el que és el to muscular, que no tingui tantes contractures, evitar i previndre que no tinguin malformacions, no malformacions, sinó problemes articulars, degut a aquest dolor que pateixen. Llavors aquest és l'objectiu. I sobretot també té un objectiu molt integrador, molt social. Són persones, les que pateixen fibromialgia, són persones que generalment es tanquen a casa perquè són molt incompreses. És una malaltia molt, molt incompresa. Llavors el que necessitem és que surtin precisament de casa, que tinguin un paper social més important, que es puguin relacionar fins i tot amb persones amb la seva mateixa malaltia. I això és el que s'està fent a través d'aquesta associació de fibromialgia d'Hospitalet. La fibromialgia és una condició crònica i complexa que causa dolor generalitzat no articular, un esgotament profund i també una varietat d'altres símptomes. Les persones interessades en rebre aquest servei poden adreçar-se a l'Associació d'Afectats per Fibromialgia de l'Hospitalet de l'Infant, a les instal·lacions de la piscina municipal coberta o al centre de fisioteràpia Gemma Àries.